banda dels drets d'autor, n'hi ha d'altres que cal tenir en compte a l'hora de fer una tesi doctoral o qualsevol tipus d'obra. En aquest vídeo parlarem dels drets d'imatge i dels drets d'una entrevista. Si a la teva tesi inclous fotografies o vídeos de persones de manera destacada, no accessòria, aquestes han de signar un document de cessió de drets d'imatge. Aquest dret es regula per aquesta llei. A la web Propietat intel·lectual i accés obert pots cercar per drets d'imatge i trobaràs més informació en aquesta PMF, on també pots descarregar un model de cessió de drets d'imatge en català, castellà i anglès. Aquest és el model original. Aquest és el mateix model on hem destacat en groc les dades que s'han d'omplir de la persona filmada o fotografiada, en verd les teves dades i en blau el títol de la tesi. Si a la teva tesi inclou la reproducció total o parcial d'entrevistes o opinions, la persona entrevistada ha de signar un document on et cedeix els drets d'explotació per un ús concret. A la web Propietat intel·lectual i accés obert pots cercar per la paraula entrevistes i trobaràs més informació en aquesta PMF, on també pots descarregar un model de cessió de drets en català, castellà i anglès. Omple els camps que ja hem comentat en els drets d'imatge.